d'honor, i amb, a través del cant coral i de la música, i jo estava de vicepresidenta de Joventut Musical d'Espanya, i quan anava en el Consell de Direcció, pues veia que els andalusos tenien com una federació, a Catalunya també, i aquí a Balears, pues, Joventut Musical de Palma existia, So hi havia existit, però no existia, i a Menorca sí que hi havia algunes delegacions. I vaig pensar que seria bo pues, fer algunes delegacions o associacions locals aquí a la illa. I se'm va ocórrer que la persona més indicada havia de ser a l'Eurovi. Estàvem aquí, a Joventut Musicals tenia el seu despatx, les seves oficines aquí en el Casal Balaguer, i recordo pues, que la vaig cridar per telèfon. Jo em va venir molt donar, m'ho digués, però a més ja tenia part temps en aquell temps. I ell em va dir, no, és que ho hem de fer, ho hem de fer perquè no n'hi ha lloc. I tu ho faràs, dic, jo t'ajudaré, me la dic, eh? Si tu m'ajudes, tu cerques persones que te puguin ajudar tu i ho donem en banc, perquè aquí a la part de llevant no hi ha res. I a partir d'aquí pues, vaig intentar, en l'experiència que teníem a Palma, d'ajudar-la. I sí, molt de dissabtes o diumenges feia viatges a Cap de Pere, amb moltíssim de gust, me convidava a dinar i, bueno, i parlàvem i anàvem gestionant les coses. Li vaig passar la mateixa documentació que teníem aquí a Palma, els estatuts són els mateixos per totes les associacions locals d'Espanya, l'únic que han de fer és canviar el nom i cercar un CIF. I ho vam fer, ja vam registrar, jo ja vaig registrar Joventut Musical d'Espanya, ho vaig proposar, el Consell de Direcció pues, va acceptar molt gustosament i fa 30 anys pues, que van començar aquesta activitat a Cap de Pere. I et passa una cosa, que el primer concert que van fer, perquè no van dir, no tenim puest, ho vam fer-lo, i ell va proposar, dir, per què no ho fem en el castell? Perquè en van fer un, que el van fer a dins a la sala d'acte de l'Ajuntament, que era tan gran com aquesta sala. I va dir, clar, i va ser un pianista molt bo. I per què no el feia? Va dir ella, en el castell? Dic que d'ahir sí. I ella vingué, va venir el Lavi Solbanyà, i l'altre, que era el Pere Fiol, que el va acompanyar. Canta i guitarra. I va ser, doncs ella em va quedar encantada, va venir molta de gent, era l'hora baixa, no era massa tard, i després ella va dir, on cercar un puesto? I ella insistia, on de cercar un puesto? I jo dic, però no sé com ho vol, anem a les escoles, bé, compta'l tu, que eres tu com ho vas proposar. Se'm va ocórrer com que aquí a Palma ho fèiem en el claustre de Sant Francesc, que s'eren altres d'estiu, li vaig dir que perquè ja que era una zona turística no feien un festival d'estiu, i li vaig proposar pues, dos llocs. Un, a les coves d'Artà, la sala de les banderes, em record, que me va agradar molt, i l'altre, als jardins de Can Marc. I ella ja, a partir d'aquí, va fer les gestions i... Sí, va ser jardins. Però el dia que hi havia, feien un concert de banda música i estàvem s'escalonant, tot en ser allà, tota la gent, i d'on també quan se'l ves, perdó, ser allà, i vam anar a l'Oló. I ell va dir, és que nosaltres havíem pensat de fer aquest concert aquí, que li parés, beníssim, beníssim, però no sé jo com vol dir. Vol anar a dir a la senyora, a la Marití, passi bé, anem a nos, allà baix. I estava tres colomes a baix, vam baixar amb ella, tota va estar encantada, que sí, per ella no hi havia cap problema. I així vam començar. I després ja va baixar, em va dir, posa-vos en contacte amb en Camilo, i tot serà així com vosaltres trobeu sempre, que sigui els dies que nosaltres volguem. I em van quedar més de juliol, perquè el mes d'agost no, ells eren, no ho volia. I així va començar. La presidenta d'honor, a Doña Maritín, de Joventut Musical, ja que havia estat la promotora, que havia ajudat i havia donat casa seva per poder fer aquest concert. Jo crec que també que totes les coses era una cosa nova, no hi havia concerts, no se'n feien quasi, cap de pedra no se'n feien, hi havia molts estrangers també que venien, no estaven acostumats a que hi hagués res de cultura, perquè no n'hi havia antes de concerts. I això va ser una cosa nova, i va ser agafada per la gent del poble també, amb ganes. Hi havia molta col·laboració d'un i de l'altre, de tots. Però clar, van anar passant tants anys, Nadina era la presidenta, i, bueno, i tothom feia el que podia. Segons els temps que teníem, aportàvem. El primer recuerdo que tengo del festival era de cuando éramos pequeños, cuando íbamos a clases de música con nuestra profesora Berta, que nos trajo hasta aquí.
Y bueno, empezamos pues con las bicicletas, repartiendo los carteles por Calagat, por Fondesacala, por Calagulla. Y bueno, después de los carteles venían otros trabajos, como por ejemplo recuerdo las tardes que nos pasábamos pintando el número de los cojines que todavía hoy en día se utilizan, los cojines de la escalera. Y después pues venía todo el trabajo del día de los conciertos, que quedábamos a las 5 de la tarde, cuando hacía un calor de justicia, para limpiar, colocar, enumerar sillas, cojines, habituar el escenario, estar con las necesidades de los músicos. Bueno, todo aquello era una contrarreloj en la que solo teníamos tiempo cuando acabábamos de ir a casa, arreglarnos y volver para estar unas horas antes en la taquilla. Quan jo em va tocar ser la presidenta, ja teníem havíem començat un poc a aquest nivell i ja varen decidir d'agafar un director artístic, en Pere Estelric. I, bueno, i el nivell pues, encara va seguir pujant. També varen tenir que hi havia aportacions de les institucions, que no sempre ha estat possible, però durant una sèrie d'anys varen tenir unes aportacions bastant importants i en el pressupost podien fer moltes més coses. La gent que venia a les entrades, la gent que feia la publicitat, la gent que no sé què, tot això, era gent de joventut musicals que ho feien i dedicaven hores, temps, a reunions fora d'època. La Berta venia a Palma, jo me n'anava allà, però després, al cap i la fi, a mi sí que me pagaven un sou, o me pagaven unes dietes o unes coses, com a organitzador, com a feina que jo feia. Però tota la gent que feia allà, les 20, 25, 30 persones implicades, tot això ho feien de franc. De fet, varen posar el nom de Cala Ratjada dins els circuits internacionals, no només de Mallorca. Per tant, ja vàrem arribar a un moment que els artistes, o els mànagers, però sobretot els artistes, mos telefonaven per poder venir. En aquesta època, a destacar pues, que aquí hi ha hagut uns artistes en aquesta època fenomenals. Nosaltres aquí hem tingut Aino Arteta, hem tingut Joy Weber, hem tingut Jaume Aragall. Bé, no me posaré nomenlos a tots ara perquè hi ha hagut, bé, han estat concerts, veritat, és que memorables. Joves intèrprets que varen passar per aquí, a part de figures consagrades, Naino Arteta, que ara tothom diu, no, jo la vaig dur a Mallorca. Jo crec que els primers que la varen dur a Mallorca varen ser nosaltres, a l'època de Naino Arteta. No sé, Maria del Mar Bonet, que va fer un recital preciós amb en Manel Camp a piano, els Swingle Singers, això també. Després varen anar a Torrent de Parells i han vengut altres puestos. Però varen venir a la Ratjada, Cantabile, un dels grups corals més importants, no sé, en Lloyd Weber, el xelista Lloyd Weber, que va tocar un concert i va tocar part d'una cosa del seu germà, amb una paraula. Pens que varen ser uns anys d'una vibració nostra, des que hi estàvem a de dins, i també del públic. El públic va respondre sempre. I a més tot l'any estava pensant. No només dius, el mes anterior mos hi posarem. No, que acabaven les serenates, potser mos donàvem un parell de mesos, però per Nadal ja començàvem a filar qui podria anar l'any passat. I a més eren programes que tenien una coherència. No n'hi havia dos de repetits, hi solia una música de cambra, després hi solia un coral contemporani, un recital de cant, hi solia, després hi havia també música un poc heterodoxa. Vull dir, intentaven que els quatre concerts, qualque any m'apareix que n'hi havia cinc, si hi havia cinc dijous, però qualque vegada, procuraven que fossin totalment diferents, que poguessin agradar a tots els públics. També un altre moment important va ser quan van a fer la copinya, que no te li deien la copinya, que era un muntatge per al so, que se va fer això, se va fer una bona inversió per això, que va ser també molt important de cares acústica. Pla sempre. Jo recordo aquell concert d'Espiritual Negres, que ara se'n fan moltíssims i de gospels, però van ser com pioners per dur... La gent se pegava bufetades per entrar, una cosa que no s'havia vist mai. I mira que en aquell temps no hi havia l'autopista de Manacor, se va fer en els darrers anys, per tant, anar a Cala Ratjada no era com ara, te costava una hora i mitja, i ara amb una hora ets. I la gent venia, pagaven la seva entrada, anaven al concert i tornaven després cap a Palma. Com a moment crític, puc destacar el 2001, quan hi va ser gran ventada, que va ser, la veritat, que va ser caòtic. No? Quan va passar això en el novembre de 2001, és que tot el que és l'entrada, la pujada, que ara torna a estar ja en condicions, torna a estar preciós,
i han dedicat temps i esforç i del bé, supos, perquè això, així com estava, és que és increïble. Havien caigut més de 100 pins a dins tot aquest recinte i no se podia arribar, és a dir, no se podia pujar per aquesta pujada que se puja habitualment. Des d'aquí, mos varen dir, des d'aquí, des dels de jardins, mos varen dir que suposaven que no faríem serenates perquè la cosa no estava en condicions. I aquí van dir, bueno, no faran serenates, si poden aconseguir que això se pugui obrir com a mínim la part dels concerts quedi decent i que quedi aprofitable que se pugui fer, també és una llàstima, només per un temporal, que no s'hagi de fer les serenates. Bé, des d'aquí ja m'ho van dir que no hi havia pressupost, que no hi havia jardinets suficients per poder despejar tot i, bueno, van demanar a l'Ajuntament a veure si podria portar la brigada i la veritat és que sí, se va fer un esforç per part de l'Ajuntament i també d'aquí també el van fer un poc, aquest esforç, bueno, suposo que bastant també. I com a mínim, fins a arribar a lo que és el recinte dels concerts, se va deixar decent, que se pogués passar. Clar, va ser una sèrie d'anys després que fins que ja varen decidir des de la Fundació de tornar a millorar tot aquest recinte d'això, la veritat és que no era guapo de veure, però clar, com que els concerts se seguien fent i al vespre pues, tot és més guapo, en són llumes i tal, pues, se van seguir fent els concerts. Sempre tens aquell, un poquet, aquella satisfacció de pensar que gràcies, un poc gràcies a que nosaltres vam insistir a fer les serenates, que això verdaderament tornàs a ressorgir com uns jardins com són ara una altra vegada. Bé, hi va un parell de vegades, un parell de concerts en l'estiu, com a part negativa també que mos sentíem renous, molt de renous de música en viu que se feia pel poble i clar, mos va costar bastant aconseguir que aquest vespre no hi hagués aquesta música en viu. Clar, això és molt complicat. A més, tenint en compte que això està a dalt i el so sempre té la tendència a pujar cap aquí. Però bé, després en sota en cas carrer i tot això, si mateix van aconseguir una mica de millora en aquest aspecte. En les festes també, els primers anys era més complicat, perquè clar, hi havia coincidia un concert coincidia amb les festes del Carme. Però llavors ja van començar a fer xerrades també amb la gent del Carme de poder compatibilitzar una cosa amb l'altra i això també se tractava de posar-nos d'acord. I que si havien de fer festa, diguem, d'així de més renou, pues que fos més tard o que fos més prèvia de les serenates i en el final se va arribar a aconseguir això també. Se va incloure dins el programa també de la festa del Carme. Nuestra labor como asociación no solo era para el Festival Serenates de Estiu, sino que a lo largo del año se organizaban conciertos del concurso de intérpretes de Juventudes Musicales de España, con la que siempre hemos trabajado, mano a mano, claro está, y en la que también íbamos a los congresos anuales, a las asambleas, y allí pues se debatían temas musicales de actualidad y también temas referentes al funcionamiento de nuestra asociación. En aquellos momentos el festival gozaba de una salud excelente, porque teníamos las subvenciones y el apoyo de las instituciones insulares y locales. Yo recuerdo que fueron los mejores años de Juventudes Musicales y de Serenates de Estiu, en los que vinieron los mejores intérpretes. A partir de ahí, y con la aparición de quizás otros festivales en la isla, pero sobre todo con el inicio de la crisis económica, fue cuando nos sumimos en un arduo y difícil camino del que todavía nos estamos reponiendo. Desaparecieron de la noche a la mañana las subvenciones insulares y nos quedamos únicamente con una pequeña participación del ayuntamiento y de asociaciones y empresas locales. En aquella situación fuimos al ayuntamiento para informarle del momento crítico en el que nos encontrábamos y nos vimos totalmente desamparadas, fue devastador. Tuvimos que tomar la decisión de aquel año no realizar el festival porque no teníamos medios. Entonces, eso fue el 2011. Después, unos meses después, estuvimos intentando ver la manera cómo podríamos abordar otro nuevo festival y vimos que para mantener el nivel artístico que hasta ahora habíamos podido ofrecer a los oyentes, teníamos que reducir drásticamente el número de conciertos.
També una altra anècdota, bueno, anècdota o vivència en aquest cas, és d'Ainhoa Arteta, així com un quan la veu així en els mitjans que pugui aparèixer una persona altiva, això pues, va ser tot el contrari, crec que de, va ser antidiva en total, perquè va ser propera, molt amable, tot li anava bé. Record que després del concert va estar, tenia un canet petit i se posava el canet petit a damunt i l'acariciava, el va estar d'un quart d'hora i mig que no va dir res. I després ja se va posar a xerrar amb nosaltres pues, com si res, com si fos un amic de tota la vida. Va ser també molt entranyable. Record tot on cita aquesta anècdota d'en Simon Estes, que estava un dia que nostre, no hi havia mòbils encara, sona el telèfon, diu som en Simon Estes. En Simon Estes, Simon Estes, diu, sí, en Simon Estes. I m'han dit que vostè té un festival a Mallorca i m'agradaria molt venir a cantar. Dic, però jo no sé si el podrem pagar a vostè. Diu, jo a vostè no li he parlat de preu, jo vull venir després a partir d'aquí. També recuerdo uno de los conciertos en los que, bueno, no esperábamos lo que iba a pasar, pero pasó. Teníamos una orquesta de cámara junto con la cantante María José Montiel. Todo estaba preparado, todo estaba dispuesto. Y 10-15 minutos antes de empezar la actuación, me llaman y me comunica que se ha quedado sin voz, que no puede salir a cantar. Entonces yo me puse las manos en la cabeza, pero bueno, ¿qué hacemos? ¿Cómo hacemos? Todo el público ya sentado, ¿qué vamos a hacer? Pues tuvimos la gran suerte que los músicos de la orquesta rápidamente improvisaron un repertorio, entre el repertorio que llevaban ya y otro que ya tenían de otros conciertos, y salvaron el concierto, porque en aquel momento tuve que salir y decir a todos los que estaban ahí que no había ningún problema si se querían ir, devolvíamos el dinero, porque la cantante no iba a poder cantar, pero que el concierto seguía. Realmente pues me sentí apoyada porque nadie se levantó, todo el mundo se quedó en su silla y los músicos hicieron una actuación memorable. Por recordar el caso de Barbara Hendrix, una gran diva, una gran voz mundial, y que no quiso de ninguna de las maneras, ya con su vestido, con sus zapatos para salir al escenario, pues pisar las piedrecitas que había en los jardines. Entonces en esos momentos se tuvo que improvisar corriendo una moqueta, ir a comprar y ponerla para que la gran cantante pudiera salir al escenario. Una anècdota que record molt, molt gratament va ser que Jaume Aragall era molt raci a cantar, perquè de l'aire lliure ell, tret de peralada, pues no, que li pareixia que no hi havia cap puesto que se pogués cantar bé, que se'l sentís bé, i el seu representant se'n va anar dalt de l'escala mentre ell feia prova de so, sense micro ni res, i li va dir, se sent perfecte. Així tot quan va sortir, de tot d'una, sortia amb aquell recel, però a poc a poc se'n va anar encalentint i va haver una química amb el públic que va ser, crec, un dels concerts més memorables que hi ha hagut aquí a les serenates. Hace dos años, las mamparas laterales del escenario que hacían de un poco de cerrar la concha acústica, pues un día de viento, un día de concierto, pues minutos antes de empezar el concierto, delante de todo el público y con el escenario dispuesto, menos mal que todavía no habían salido los músicos, se cayeron con toda la fuerza abajo. Y tuvimos que nosotros de la organización y estaba el ayuntamiento representado por su alcalde y regidores recogerlas y retirarlas. Menos mal que no pasó nada. El espíritu de Juventud Musical de Catepera ha sido siempre el de ofrecer y dar la oportunidad de sentir, de vivir y de disfrutar de la música en un amplio abanico de estilos. Los conciertos son una ventana a música de este país y de otros países, de este tiempo y de otros tiempos. Cuando montamos el escenario, siempre el trabajo previo que hace la gente de la asociación y las personas que quieren ayudarnos, pues colocamos las sillas, los cojines y caben
más o menos unas 400, incluso 500 personas. En los últimos escalones tenemos cojines adicionales. En los conciertos donde ha habido más demanda de entradas, pues los hemos colocado y ha sido estupendo. La sinergia que se da entre los músicos en ese escenario, el público, el entorno magnífico que son los jardines de esta casa de la familia Marc, el puerto y nuestro mar delante y el cielo estrellado, bueno, es muy especial, es muy poético, es muy mágico. El público mayoritariamente es gente del municipio o gente de Mallorca que conoce el festival porque ya tiene un renombre en toda la isla. Pero visitantes que tanto como que tengan una residencia como que están ocasionalmente una semana y ven esa publicidad en su hotel, pues acuden al festival. Los turistas se encuentran con un festival de un nivel internacional que pueden encontrar en cualquier parte de ciudades como Alemania, Inglaterra, Francia, Italia, bueno, cualquier visitante. Entonces acuden a estos conciertos y se van gratamente sorprendidos de poder disfrutar de esa experiencia. El musical de Catepera forma parte de la identidad cultural y social de este pueblo. Y somos un pueblo que tenemos que mantener nuestras tradiciones, nuestras manifestaciones, no solo para toda esta gente que viene a visitarnos, sino por nosotros mismos, para alimentar nuestras raíces. Y estas raíces, en Juventud Musical de Catepera, pues han crecido durante 30 años. El momento actual de Juventud Musical de Catepera está abriéndose, está creciendo, pero necesitamos gente joven que, como en otras etapas ha estado involucrada para poco a poco coger las riendas, pues que también se den estos momentos para que esto siga muchos años más. El futuro de Juventud Musical de Catepera pasa por algo muy importante, que es el apoyo de la gente de este pueblo para que esto siga existiendo y además al nivel que todos deseamos que siga existiendo. Involucradas las personas que forman parte de Juventud Musical de Catepera, involucradas las empresas, el ayuntamiento que nos apoye, y todo esto necesitamos todavía más, y que nosotros mismos creamos en este festival que ha dado tanto por este pueblo. Por este gran reconocimiento, gracias, Carmen Moy.